Com ja hem dit al començament del programa, ja som a l'octubre i no hi ha cap festa catalana més important en aquest mes que la castanyada. Però d'on va sorgir? Quina intenció té? Això de ficar espelmes dins les carbasses és una cosa americana? Avui ho descobrirem. La castanyada és una festa que se celebra la nit del 31 d'octubre, la vigília de Tots Sants. A Occitània també se celebra amb el mateix nom, però en comptes de dedicar-se als morts, li la dediquen a la tardor. Però tornant a casa nostra, és cert que a moltes llars encara es manté la tradició catalana de menjar castanyes i panellets i recordar els que ja no hi són. Però també és cert que la tradició de disfressar-se i demanar llaminadures és cada cop més extensa, sobretot a les grans ciutats i entre el públic jove. Però d'on sorgeix aquesta festa? Doncs la castanyada té orígens celtes. Aquest poble dividia l'any en dues estacions, la de la llum, que ocupava la primavera i l'estiu, i la de la foscor, que ocupava la tardor i l'hivern. Els celtes creien que durant els dies de transició es marcava l'inici de l'any i la barrera que separava el món dels vius i el món dels morts es tornava més fina. Tenint en compte el que hem dit, és normal que antigament moltes cultures, inclosa també la nostra, associessin els morts amb la tardor. És durant l'estació plujosa en què els dies s'escurça. Comença el fred. La natura deixa de produir aliments. Les depressions augmenten. Els suïcidis... És força lògic que una festa en honor dels morts tingui, en aquesta època, la seva cabuda, i no pas en plena primavera, on la vida neix a cada racó. Durant aquesta nit, es creia que els familiars difunts venien a veure els vius a casa. Els que l'habitaven els havien d'oferir menjar i si no ho feien, els fantasmes podien maleir la casa amb els que hi vivien. És per aquesta raó que van començar a oferir-los panellets, perquè són dolços que triguen molt a fer-se malbé. I potser perquè també s'oferien als velatoris. I ara que parlem de panellets, quins altres factors hi han influït? Segurament el fet que la nit del 31 d'octubre els campaners haguessin de passar tota la nit fent sonar les campanes va causar que la gent els portés fruits secs i panellets, ja que són aliments molt energètics. De mica en mica això es van escampant fins a convertir-se en un menjar típic de la nit del 31 d'octubre al 1 d'octubre. Continuem amb el menjar. Ara parlarem de les carabasses. Molta gent creu que la carbassa és una icona pròpia dels Estats Units, que ens han importat a través de la globalització. Això, benvolguts oïdors, és fals. Actualment, a les comarques d'Osona i Ripollès tenen una tradició que es diu fer la por. Consisteix en agafar una carabassa, buidar-la, decorar-la de manera terrorífica i ficar-hi una espelma. Després la posen en un camí per espantar els més innocents. Antigament també es feia amb naps. Fer la por lliga les dues comarques amb una tradició antiquíssima que té el mateix origen en la cultura centroeuropea. D'aquí també surt la gran i coneguda famosa Jack-o'-lantern nord-americana. Moltes cultures del món relacionen
ficar espelmes o brases dins de certs vegetals que poden funcionar com a recipient. Això ho relacionen amb els morts. Les coses no són mai el que semblen. Escoltes Crits de mitjanit i això ha estat l'origen de la castanyada.